Avui, dia 6 de setembre del 2021, La Forja i Poble Lliure llancem una nova campanya de confrontació amb l'estat espanyol i amb el seu règim oligàrquic. Ho fem perquè és hora de prendre la iniciativa, de deixar enrere les derrotes dels últims anys i reorientar els nostres esforços en aconseguir la llibertat de la nació catalana, a prosseguir en el nostre camí cap a la independència. Ho fem davant el quarter militar de l'enemic, aquesta ignomínia que simbolitza i perpetua el malaurat estat en què es troba el nostre país, l'ocupació espanyola. Les forces d'ocupació que tenim aquí al darrere hi són per virtut del dret de conquesta, la mateixa raó per la qual se'ns imposa una llengua forana. Tribunals estrangers tomben lleis aprovades al nostre Parlament i s'empresonen els nostres líders polítics. Nosaltres hem vingut a dir que ja n'hi ha prou. Ens sumem al cicle de mobilitzacions que faran insostenible l'ocupació espanyola per conduir-nos a la República Catalana. Només la insurrecció popular, la desobediència massiva i la no cooperació amb l'enemic ens faran lliures. Perquè sense múscul al carrer, qualsevol diàleg serà una farsa i qualsevol declaració d'independència serà paper mullat. Espanya és irreformable i l'únic diàleg que entén és el que forcem amb la mobilització popular i amb la resistència civil. Només ocasionant cost hi hauran concessions. Només fent inviable l'ocupació serem independents, perquè el seu domini es basa en la nostra subordinació i la nostra llibertat en la seva desfeta. Tenim dues opcions: rendir-nos o anar-hi. Anar-hi, anar-hi i anar-hi. Visca la terra! Lliure!